El més important és que hem compartit el diagnòstic i els objectius. Una, que cal actualitzar aquest protocol, no? I que cal actualitzar-lo tenint en compte els canvis de perfils que s'han donat. L'altre gran objectiu que hem compartit és que segur que el millor que podem fer és intervenir el màxim possible a l'inici d'aquests procediments i no al final, com ens passa ara mateix en molts casos.